Jaume Tresserra és un noi nascut a la barriada de la Sagrera, fill d'uns industrials, amb unes inquietuds una mica especials, perquè a casa meva hi havia coses molt rares. Hi havia, per exemple, una sala de projeccions on veiem pel·lícules de 35 mil·límetres de les d'abans, després de sopar, el qual no era massa comú en aquella època, i crec que això li dec molta part de la meva formació, aquella influència abans de la tele. A casa venia l'Elsa Peretti, dissenyadora de joies de Tiffany's, que tots coneixeu, a sopar, venia Federico Correa, Òscar Tusquets, venia molta gent i jo m'anava empapant, perquè era una mica més jove que ells, m'anava empapant en aquella època que s'escoltava a la gent gran. Aquelles pel·lícules meravelloses que jo veia dels Hermanos Marx, que sempre passaven en un hotel de luxe o en un enorme transatlàntic, que tots els mobles eren increïbles, que clar, aquella Barcelona de l'època aquells mobles no es veien tant, no? I jo anava veient allò i deia, joder, quina cosa més bèstia, quin luxe, no? Aquells senyors americans que sempre sortien a sopar amb smoking i amb una copa de martiri, les senyores amb un vestit llarg per sopar a casa, vull dir, amb aquells salons i amb aquelles històries, vull dir, tot allò a mi em va anar marcant, i després hi ha molta cosa, molt entronc, basant-se en el decor, perquè em vaig pensar que, no sé, em vaig dar compte que era un estil d'acabat i tal, que s'havia acabat de cop, possiblement amb els conflictes bèl·lics o el que hi va haver, i que valia la pena recuperar-ho perquè hi havia gent que li agradava encara tocar les coses ben acabades, no? Això va ser la meva gran font d'influència. Jo sempre dic que els meus mestres no han sigut dissenyadors, han sigut els Hermanos Marx. Barcelona ha sigut una punta de llança important durant uns anys, quan hi havia precisament l'escola del Milà, de tal, tots aquests que eren bestials, i que van revolucionar la ciutat i que van crear locals emblemàtics, com pot ser el Flash Flash, que encara avui es veu nou, el Jardineto, que aguanta inclús reformes, vull dir, i cada un amb la seva personalitat pròpia, cada un era diferent. A la Mat en Vinson, que va crear la botiga de tots els barcelonins, no? Ara, clar, el turisme, les ganes, l'ha fet una mica ciutat com totes. De fet, una casa ha de funcionar ja, o la casa del futur hauria de funcionar perfectament sense ni un moble. I mira que t'ho dic jo. El moble després l'hauries de posar com el que posa una escultura. Perquè a la casa, si has de refiar-te d'un moble amb calaixets perquè funcioni, o d'una còmoda, estàs perdut. La casa ja del futur té contenedores i parets que es tanquen, i apareix un vestidor, i a l'entrada del vestidor hi ha un moble bonic. Els rellotges, posa per exemple, no? Per mi aquest és el concepte de casa i de futur del disseny.